Aquest diumenge ha tornat la tradicional Fira de Nadal del Bruc, amb una oferta dels productes del Mercat de Pagès, Origen Montserrat i mostres d'artesania local. El municipi està inaugurant les festes i ho ha fet amb una cita ideal per adquirir productes d'alt valor gastronòmic del Parc Rural de Montserrat i moltes activitats nadalenques per a tots els públics. La plaça del Pati de Can Casa s'ha omplert de les 10 del matí fins les 7 de la tarda, on els visitants han pogut comprar vi, mató, formatges, oli i tota mena de fruites i verdures de l'horta ecològica cultivades als peus de la muntanya de Montserrat. És una fira molt important per nosaltres perquè hi ha molt moviment, juntament amb la Marató ajuda a vindre molta més gent, i bueno, aquest any l'oli sí, està amb un preu caríssim, la gent diu que és caríssim, nosaltres no li trobem tant, és el preu real que hauria d'anar, cada vegada les collites són més míseres i bueno, degut al canvi climàtic esperem que sigui canviat aviat, puguem tornar a ser com abans i produir el que toca i no aquestes misèries de collita. Ha sigut de molt bona qualitat, menys quilos que altres vegades, però molta qualitat i molt rendiment a la vegada, perquè l'oliva ja està en un procés que està deshidratada. Al no haver-hi aigua durant tants mesos, doncs fa una oliva més petita i n'hi cava més per quilo i dona molt més rendiment. A banda, la fira ha comptat amb un concert de Nadal a càrrec de la banda de música del Bruc, un altre a càrrec de Mariscal, i tallers d'espelmes, macramé i joieria artesana. Un dia ple de festa al poble amb visites guiades pel casc antic, vermuts solidaris, xocolata i un espectacle d'improshow. A més, els visitants han pogut contemplar el bonic pessebre vivent que llueix el Bruc des de fa uns dies.